Hola, benvinguts a aquest canal. Doncs avui estem a Manresa, a lo que és davant del Palau Firal, que és aquest, d'aquí, i aquest és el segon any que es fan una espècie com de fira, que és de tractaments corporals i tal, que es diu Cuida't. Ara sí que passarem a gravar a dintre el que hi ha perquè pugueu veure quines són les coses que podeu trobar aquí dintre. Vale? Fins ara, adeu. Aquí hi ha una parada que veiem espelmes. Aquí veig que hi ha un desestrès de llit. Que m'hi posin a mi, a veure què tal estic. Vale. Llavors jo el primer que faré serà col·locar l'agulla, vale? No, de moment només l'estic col·locant, vull dir que de moment. Vale, pensa en persones del teu entorn. Aquí
Doncs bé, això ha sigut un petit resum del que és aquest tipus de fira i us esperem el pròxim any. Fins després, adeu.